I jo sóc l'Helena i vaig estudiar art i disseny a Eino i després he anat fent com moltes petites coses relacionades amb l'educació, després de fabricació digital, de project manager ara en diferents projectes artístics i el que m'agrada sobretot és poder linkar disseny, art, tecnologia i fer-nos i fer aquest tipus de projectes amb amigues. Jo em dic Sara Jansen, vaig estudiar Belles Arts i em dedico principalment a la il·lustració, entre d'altres coses, a nivell multidisciplinar. I, bueno, aquesta és la nostra expo, conjuntament amb l'Helena. Es diu Catastròfic Mall. I, bueno, la expo és una col·laboració en la que l'Helena fa unes pintures que ella treballa a partir de taques i amb una espàtula. Com els dos ulls de resultat són uns paisatges i després, posteriorment, jo he intervingut amb il·lustració. I en el Festival Niu podreu veure aquesta col·lecció que hem fet, parlant això d'una mica de les catàstrofes que ens estan envoltant i poder fer una reflexió, però tenint en compte aquest llenguatge una mica colorit, i amb aquests personatges que, si us acosteu, veureu com molt de detall i cada cop que mireu una peça veureu una mica més el que pot passar i quins són els personatges i és com una infinitat i un món que pots anar descobrint i redescobrint i que com la Sara aconsegueix com aquesta cosa tan interessant. Ens fa molta il·lusió que aquesta exposició vagi podent rotant, descentralitzant també Barcelona, i que en altres espais puguem ensenyar el que fem i això ens fa molt contentes. Esperem que us agradi i que el disfruteu.